Estàs pixant en un armari? Sí. Adéu, armari. On anem, Valèria? Disney. Stitch, mira, mira cómo... 1, 2, 3. We can fly, we can fly, we can fly. Feliz no cumpleaños. A ti. A mí. ¡Feliz, feliz no cumpleaños! ¿Para mí? ¡Para tú! Gràcies. No sé si girar més o no, Estem a punt d'entrar a l'atracció. Muy pequeño el mundo. Casar! Un diamante en bruto. Toto, parece que ya no estamos en Kansas. Atracció de Dumbo. Gir, gir! All right, you Junior Space Rangers, listen up. Hem de disparar... Tot l'any preparant-me per venir a aquesta atracció. Friend in me. You got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles away, you just remember what your old past said. Boy, you got a friend in me. Ratatouille. Yeah, you got a friend in me. ¿Preparada? ¿Y estos? Tu de què tens ganes? D'estirar-me al llit i dormir.